El pacte en defensa d'una sanitat pública de qualitat parla d'aconseguir una atenció primària més immediata, disminuir les desigualtats de les persones més vulnerables a l'hora d'accedir al sistema sanitari, d'incorporar més professionals sanitaris, especialment en fibromiàlgia, i un servei de pediatria permanent al Centre d'Urgències d'Atenció Primària de la Rambla Marina. El pacte, al que s'han adherit més d'una vintena d'entitats, pretén fer entendre a les administracions que tenen competències en matèria de salut que aquestes demandes tenen el suport d'una bona part de la ciutadania. Per plantejar aquesta qüestió davant de qui té les competències, que evidentment és la Generalitat de Catalunya, doncs no és el mateix que sigui l'opinió d'un partit polític o l'opinió de l'alcalde o de l'alcaldessa en aquest cas, sinó que és l'opinió i el pacte de tota una ciutat. El pacte també proposa establir un calendari per agilitar la posada en marxa dels equipaments encara pendents a la ciutat, com són la remodelació del CAP de la Torrassa, les construccions dels nous centres d'atenció primària de Santa Eulàlia Nord i Sant Josep, així com també equipar el de Florida Sud. Crec que anem per al bon camí, el compromís del conseller és un compromís ferm que fins ara s'està complint i per tant jo crec que en aquest terreny hem treballat plegats entre els ciutadans i ciutadanes, les entitats i els agents sanitaris i els partits polítics, però també institucionalment hem avançat de la mà entre Ajuntament i Generalitat. D'altra banda, el pacte advoca també per assistir i assessorar als familiars i cuidadors dels malalts mentals, ja que són les persones que, per contacte directe, més pateixen la malaltia. El malalt ja sabem que quan passa un temps es perd completament, no ho viu, és feliç en moments pateix, però no viu la malaltia com a tal. Però el familiar sí, és una malaltia que carrega molt i que el familiar acostuma a tenir molts problemes, inclús fins a arribar a moltes depressions i a molts problemes de salut importants. La signatura del pacte es va començar a gestar ara fa 2 anys, quan diverses entitats de la ciutat i les forces polítiques van veure necessari demanar a la Generalitat i l'Estat que compleixi els compromisos en matèria de salut pública.